Canta. Les gusta oír cantar. Jo tinc un lleó, si l'agarre faig a 8 cavallons. Jo tinc una aixa, agarra-la de la refalle en el cap. Planta tomàquets, planta albergines, ja ve la temporada de les creies. A collir cebes, que si no vindrà el temporal. Estic començant a veure vídeos del YouTube. Voldràs dir YouTube. Ara els youtubers valencians estan en auge. No em digues. Però youtubers de parla valenciana, dic. Jo no en conec a molts, Xica, sí. Per exemple, està l'Amistaglés, que està ahí petant-ho ara a full. Conta'm més. Està Carquinyol, el Renao, Patapum Pam Pam, Paper i Píxels... Cristo! I només estan estos? No, home! Està Pau Díaz, Noia de València, Miquel Serrano i... Ja està. Ja està? Ja està. I què em dius del món de Juan i Patri? No, això no es consideraria com a... Bueno, va, sí, que punyeta. I del que ha fet este vídeo, què? Eixe no... També. I de l'Alfàs me'n torne cap a casa, a la motet i l'aixa baix del braç, que vas pa cá sí, que vas pa cá ja. A mare de mi tu.